Benvinguts a una nova edició del programa Busquem Respostes a Vallès Oriental Televisió. Avui al Busquem Respostes volem parlar de pau. Avui el col·lectiu Enraonar ha programat una xerrada aquí a Granollers per parlar de les claus del conflicte entre Israel i Palestina. Un dels convidats és Jordi Armadans. Jordi Armadans és periodista, politòleg, és expert en pau i drets humans. Ell va ser director de Fundipau durant molts anys. Amb ell volem parlar d'aquest conflicte, però també volem parlar de la pau en general. En un dia en el que ens hem llevat amb la notícia d'un alto al foc de 4 dies en aquest conflicte entre Israel i Hamas. Jordi Armadans, benvingut a Vallès Oriental Televisió, BioTV, gràcies per estar al plató. Gràcies a vosaltres. Has vingut a Granollers, com deia jo, a parlar una mica de les claus del conflicte entre Israel i Palestina, a parlar de pau, que és el teu tema, i d'això m'agradaria parlar, no? I gràcies per haver fet aquest forat abans de la xerrada d'enraonar per venir a la tele. Aviam, avui ens hem llevat, això és d'aquesta nit passada, però avui ens hem llevat molts llegint aquest titular de que es decreta un alto el foc de 4 dies per fer doncs, un intercanvi d'hostatges, per donar una mica de marge, no? de respir. Li dones credibilitat a aquest alto el foc i penses que és important? Quina magnitud pot tenir dins d'aquest conflicte que està passant? Aviam, en principi, credibilitat, en principi cal donar-li, perquè s'estan negociant a 3 bandes de forma intensa, ja feia dies que s'estava treballant, per tant, en principi, si s'ha arribat a aquest acord, jo penso que podem creure que és relativament sòlid, i efectivament, només el simple fet, després d'un mes i mig de matances i bombardejos constants, no, que hi hagi una aturada, només que hi hagi una aturada, això ja és una primera bona notícia, que de moment, durant 4 dies, estalviarà morts de persones que perdrien la vida sense aquest alto el foc i que, a més, en termes de pal·liar la catàstrofe humanitària que es viu a Gaza, doncs, bueno, l'entrada d'alimentació, de medicaments, de coses, permetrà d'alguna manera suplir aquesta situació, no? I la part positiva més ambiciosa seria si s'ha pogut negociar un alto el foc de 4 dies, i això realment es manté durant 4 dies, també és una porta oberta a dir potser aquestes coses poden resoldre d'una altra manera, no? I no cal continuar el nivell de matances que s'ha produït, perquè recordem que des del 7 d'octubre, que van morir 1.200 israelians, ara portem 13.000 persones de Gaza mortes i algunes a Cisjordània, que per tant són unes xifres esfereïdores. I per tant, si realment això és una porta oberta que s'aturi aquesta sagnia, doncs molt benvingut. Per què creus que Israel s'ha vingut aquest alto al foc? Jo crec que hi ha hagut en les dues darreres setmanes una doble pressió sobre Israel. La primera a nivell internacional, és a dir, fins i tot als Estats Units i Europa, que li han donat un suport, podríem dir, bastant ample, doncs internament han començat a haver-hi algunes demandes de que, bueno, doncs aquesta resposta era molt brutal, que hi havia moltes baixes, que s'atacava la població civil, que era molt discriminada, i això de forma persistent hi ha estat, no? I la segona és que ja no hem d'oblidar que Hamas té 250 hostatges i que, per tant, les famílies d'aquests hostatges porten un mes i mig amb molta inquietud i estan molt inquietes i molt crítiques sobre el govern de Netanyahu perquè de moment ha prioritzat una resposta militar sobre Hamas que no passa l'alliberament dels hostatges. No? I aquesta doble pressió interna i externa jo penso que ha fet moure Israel a aquesta passa. Però aquesta pressió interna realment, penses que comença a haver-hi una escletxa realment de crítica i oposició directa a l'actitud del govern d'Israel amb aquest conflicte? Hi ha dues coses. Dins del poble d'Israel? Sí. Dins del poble jueu, perdó. Sí, hi ha dues coses. La societat israeliana majoritàriament va veure bé una resposta militar a Hamas, però no hem d'oblidar que hi ha els hostatges. Llavors hi ha una part important de la societat israeliana que al marge que estigui o no d'acord amb la resposta militar sobre Gaza, el que té claríssim és que s'ha de prioritzar l'alliberament dels hostatges. I el que ha fet Netanyahu fins ara és prioritzar la resposta militar. Llavors, els sectors crítics amb la guerra existeixen, però són minoritaris a Israel, però cal no oblidar aquest front de crítica interna que, sense qüestionar la guerra, diu que primer hem d'aconseguir l'alliberament dels hostatges. Per tant, estan demanant a Netanyahu que canviï les prioritats sobre el que ha estat fent fins ara. Perquè, en certa manera, el que hem percebut d'Israel i del govern d'Israel és gairebé sembla que parlin en termes de venjança cap a Palestina i cap a Hamas, sobretot, no? Quan diuen no pararem fins que acabem amb Hamas, passi
per sobre del que sigui, fins i tot dels propis hostatges, no? Que sembla que ara aquí hi ha aquest viratge. Correcte. Sí, més que una guerra és com una venjança, pràcticament, no? Sí, de fet, saltant-se tots els límits humanitaris. Correcte. Sí, de fet, portem molts anys en els quals cada vegada que hi ha hagut per part de Hamas, de Jihad Islàmica, de Hezbollah, que hi ha hagut algun tipus d'acció armada sobre Israel, la resposta israeliana ha estat enormement, molt més elevada, diguéssim, no? Llavors, el 7 d'octubre va ser una matança de 1.200 israelians, que és l'acte més bèstia que hi ha hagut mai sobre Israel durant aquests 75 anys. Per tant, podríem imaginar que la resposta seria elevadíssimament brutal, no? Com està sent. No? Això és... Hi ha aquest element de càstig, aquest element de dir ja n'hi ha prou, de no en volem més, etcètera, etcètera. El que passa que més enllà de moltes coses, on pot entendre el dolor i el patiment de molta gent d'Israel i les ganes de resposta, però racionalment sabem perfectament que una matança indiscriminada i una destrucció de Gaza, en absolut, suposarà una pau més estable per Israel, més aviat al contrari. Per tant, pot un entendre o no, compartir o no, el que seria la resposta visceral, però racionalment parlant, aquesta resposta és bastant absurda en termes de seguretat per Israel. En el teu tuit, Twitter, X, tens una piulada fixada que diu: és possible rebutjar els atacs de Hamas, és possible rebutjar l'ocupació israeliana, és possible reclamar a la comunitat internacional que s'impliqui coherentment i seriosa en la resolució del conflicte, no només és possible, en clau de pau i drets humans, les tres coses són necessàries. És a dir, molta gent es troba amb això, no? Per una banda, Israel ha estat el poble jueu el que més ha patit la persecució a partir del nazisme en la història de la humanitat, però per altra banda el que està fent ara en Palestina és insuportable, no? En quin moment un poble que ha patit com el poble jueu es converteix en botxí? I com assimilem tot aquest garbuix de... empatia cap a uns i cap a altres, no? Jo crec que aquí la resposta és tothom pot tenir simpaties o fílies o fòbies, no? És a dir, un poble o un estat o una ideologia que et cau més bé o una religió que et cau més bé o una altra que no. Però jo penso que aquí la clau és tenir els drets humans com a perspectiva clara, no? I llavors, massacrar 1.200 ciutadans israelians és una barbaritat i no es pot admetre, i bombardejar hospitals i bombardejar població civil no es pot permetre, és una barbaritat. Jo penso que aquí hem de passar de la militància a favor d'uns o uns altres a la militància a favor de la pau i dels drets humans. I des d'aquesta perspectiva trobarem moltes solucions i moltes respostes. Perquè, per exemple, atacar la població civil en qualsevol cas és un crim de guerra. Ho faci un grup terrorista, ho faci un estat, ho faci qui sigui. I per tant, això, quan tens aquesta perspectiva clara, pots denunciar amb coherència les coses que es fan, les faci qui les faci. Jo penso que això ho trobem a faltar, no? En aquest conflicte hi ha altres conflictes, que a vegades les respostes són més en clau simpatia, antipatia, i no en anàlisi sobre què afavoreix, què promou els drets humans o què vulnera els drets humans, no? I penso que aquesta és la clau que hem de desenvolupar entre totes i tots. Ara estem vivint un episodi especialment violent, però fa 75 anys que hi ha un conflicte bèl·lic, amb més o menys intensitat, en aquest territori, no? A vegades sembla que la pau allà sigui una quimera, no? Sí, la veritat és que és un conflicte molt complex. El naixement de l'Estat d'Israel té una casuística que ara no podem entrar, però que realment dona molta complexitat i que ha fet que durant tots aquests anys, no, doncs, hi hagi hagut molta dificultat pel món àrab per acceptar l'Estat d'Israel i que això ha estat constantment, doncs, una tensió. Però bé, la veritat és que tant israelians com palestins, com la resta del món, aspiren a viure en pau, amb justícia i amb dignitat, no? Llavors aquesta ha de ser la clau de volta. Si realment tothom aspira a un final just i pacífic, llavors s'han de trobar els mecanismes, els instruments, els recursos per fer-ho possible, no? El que segur que no és una bona solució és deixar podrir aquest conflicte com portem 75 anys fent. Això és absolutament demencial. Aquesta actitud que han tingut els darrers anys les potències occidentals i la comunitat internacional en general, no? Que quan van fracassar els acords d'Oslo i els processos de pau que hi havia en aquell moment, fa més de 25 anys, no? Van dir, bueno, doncs això ja s'ha acabat, entre cometes, no? Ja ho deixem córrer tot. Això és un desastre, perquè és assegurar el drama per l'endemà, no? Per tant, la comunitat internacional s'ha de posar en sèrio
a intentar abordar la resolució d'aquest conflicte, a forçar les parts a entrar en racionalitat per intentar trobar una solució i no parar fins a aconseguir-ho, perquè si no s'aconsegueix, aquest conflicte anirà sagnant progressivament, és a dir, demà passat i l'altre. I a més, si fa 30 anys era difícil resoldre aquest conflicte, ara és molt més difícil i si no s'atura, d'aquí 10 anys serà terroríficament encara més difícil. Per tant, amb totes les de les que cal abordar ja la resolució d'aquest conflicte. Però no penses que la comunitat internacional, i aquí poso tant el que siguin institucions, governs, etc., com el que sigui mitjans de comunicació, com el que sigui la pròpia societat, a nivell col·lectiu, individual, estem molt acostumats a mirar cap a una altra banda, dius no podem mirar cap a una altra banda, i ho hem fet, per exemple, amb Ucraïna. Aquest conflicte ha desplaçat completament, ja no mirem cap a Ucraïna, quan al principi semblava doncs, que... I això passa, i podríem posar mil exemples més, com tota la gent que fuig del seu país i que mor a la Mediterrània o que vol creuar cap als Estats Units, és a dir, podríem posar milers d'exemples. Sí, és una pregunta clau aquesta i estaríem hores reflexionant-hi perquè és apassionant. Si tinguéssim la solució, no? Però per a mi hi ha una resposta clara de dir, per exemple, tu has esmentat ara el tema dels refugiats que fugen i que moren a la Mediterrània. Clar, el conflicte de Síria, que és el conflicte més brutal que hem tingut en els darrers 30-40 anys al món, va passar sense cap mena d'interès per part de ningú. Tu dius que el de Síria és el més brutal dels últims 30 anys? No, sense cap mena de dubte. O sigui, són 500.000 morts, 2 milions de ferits, 14 milions de desplaçats i refugiats, és a dir, més de la meitat de la població siriana va haver de marxar de casa seva, alguns fora del país, altres en altres llocs. És un nivell absolutament bestial. I el món va passar olímpicament d'aquest conflicte. El món, els mitjans, la ciutadania, tothom. En canvi, el 2015-2016 van començar a venir refugiats sirians que estaven farts d'estar en un camp de refugiats durant 3-4 anys sense solució i van començar a trucar a la porta d'Europa. Llavors a Europa ens vam adonar, ostres, hi ha un problema. Aquest és el tipus de cosa que no pot passar. Si ja sabem que hi ha un conflicte, no esperem que la situació degeneri, que ens acabi esquitxant, per llavors començar-nos a preocupar. Hem de preocupar-nos els primers moments, perquè quan ho deixes tot a l'últim moment, com ens passa a la nostra vida personal, quan deixes les coses per l'últim moment, malament. Per tant, es tracta que els estats i els organismes internacionals, perquè la ciutadania al final la gent fa el que pot, però els governs que es dediquen a gestionar les coses... Pot pressionar la ciutadania. Se suposa que els... Evidentment, però que els governs tenen l'obligació contractual d'una manera de resoldre els problemes i, per tant, no poden deixar pudrir els conflictes i les situacions perquè, insisteixo, ja no és només una cosa de ser solidari, és una cosa que ens interessa a totes i tots que les coses vagin més o menys arreglades perquè, si no, ens acaba esquitxant tot. I creus que en aquest sentit s'avança? Tu que ets un expert en la pau i tu que estàs al cas de les passes que es fan, de les accions que es fan, de les actituds... Aviam, jo crec que portem uns anys, déu-n'hi-do, no? Que són anys en els que hi ha retrocessos en temes de drets humans i de llibertats, de qualitat democràtica, i que veiem molts governs molt poc preocupats en resoldre les coses que ens afecten. No? Ara bé, que això sigui així i que és una realitat preocupant, no vol dir que la societat civil, si vol, si s'organitza, si pren consciència, si pressiona, és capaç de capgirar les coses i d'aconseguir. Hi ha hagut victòries en els darrers 20 anys en temes de pau i drets humans que s'han aconseguit gràcies a la pressió de la ciutadania. No? Per tant, és una feina que ens toca a totes i tots i ens hi hem de posar. Per exemple, la setmana que ve, Barcelona acull una cimera de ministres d'Afers Exteriors de totes les ciutats de l'arc mediterrani, em sembla que és així, no? És aquest alt d'això, dins del marc de la presidència de la Unió Europea. Aquestes trobades serveixen? Es parla de coses realment... Són efectives? S'ho creuen ells mateixos? Bueno, tots els espais... I elles, però van dir que ells, perquè hi ha més homes. Bàsicament. Malauradament. Tots aquests espais de trobada, d'encontre, de diàleg, de posta en comú, tenen la seva utilitat, ni que sigui per compartir opinions diferents de vegades. No? Però, per exemple, parlant del que dèiem ara fa poc, de la capacitat de la ciutadania per canviar les coses, en breu també se celebra la segona conferència de revisió del Tractat de Prohibició de les Armes Nuclears. Sí. I aquest tractat existeix únic i exclusivament perquè la ciutadania es va mobilitzar. Per tant, coses que semblaven molt improbables, un tractat internacional que proveeix les armes nuclears, existeixen per la pressió de la ciutadania. I són més importants del que pensem, perquè si no existeix aquest tractat es pot respectar més o menys, però almenys hi ha un marc que pot pressionar. Claríssim. Per tant, és important. Són papers que, amb tot el respecte, que no els veiem nosaltres, que ens passen, però que és important que hi siguin. Totalment, i podríem donar-te mil exemples per justificar-ho, però te'n donaré un de molt breu. Abans de l'existència del tractat,
quan s'estava promovent aquest tractat, que hi havia conferències diplomàtiques, hi havia reunions, hi havia una sèrie de països de les potències nuclears i altres que es reunien i quan feien una resolució final mai esmentaven aquest tractat, perquè per ells el volien ignorar i tal. Ara existeix, no els interessa ni no en volen saber res, però ja existeix, està entrat en vigor i hi ha més de 80 països que en són forts. Llavors, actualment aquests països nuclears, quan es reuneixen, en les seves reflexions finals no poden ignorar i esmenten ja l'existència d'aquesta prohibició, perquè és una nova realitat. Vulguin o no vulguin, existeix. Per tant, la simple consecució d'aquest tractat ja fa que el sistema internacional al voltant de les armes nuclears ja no pugui ser exactament el mateix que era abans de l'existència d'aquest tractat. Per tant, efectivament, que té importància, ni que sigui per demostrar-nos que són capaços de que un tractat contra les potències del món és capaç d'aconseguir-se. I tractats com aquests, i parlant de les armes nuclears, fan pressió també sobre els països que no l'han signat? Penso en països doncs, que estan constantment amenaçant amb bombes nuclears, etc etc. Però el fet de que existeixi això també els frena en els països que no els signen? Clar, el tractat de prohibició d'armes nuclears és molt jove, diguéssim. Va entrar en vigor quan estàvem a la pandèmia, sí. que ara serà la segona conferència. Però fixa't, amb el tractat contra les mines, que ja tenim més experiència, perquè és a més de dues dècades, hi ha molts països membres del tractat, més de 160, però alguns països encara no en són membres, i alguns d'aquests països no en són membres eren productors de mines antipersona. Per tant, algú pot dir, home, clar, vam fer un tractat molt maco, però al final els productors van quedar fora. Doncs bé, els productors de mines no són membres del tractat, però a la pràctica compleixen el tractat. Per què? Perquè el món ha canviat, perquè hi ha una gran majoria a favor de prohibir les mines i, per tant, tampoc al final es poden quedar al marge. No? Per tant, efectivament, aquests tractats serveixen, fins i tot i quan alguns dels productors d'armes estan en contra i intenten boicotejar-los, però no poden obviar la realitat d'aquest tractat. Pau és tot, és que no hi hagi guerra, que no hi hagi conflicte bèl·lic, violència, que no hi hagi armes nuclears, que no hi hagi fam, que no hi hagi falta de sostre, que no hi hagin desplaçats... Aquesta setmana has fet un tuit també parlant de la victòria de... M'has repassat la conta. Home, clar, m'ho he comentat. Parlant de la victòria de Milei i Argentina. Que guanyin... Que hi hagin certs canvis de govern, que governi segons ultraliberals, per exemple, persones xenòfobes, que van en contra de la sanitat pública, de l'educació pública, això també va contra la pau? Efectivament, al final la pau, podríem posar-nos molt tècnics, però també podríem posar-nos d'una manera molt, molt planera, no? Al final la pau és que les persones puguem viure amb dignitat, amb llibertat i sense que ningú ens agredeixi, no? Llavors, per tant, això té a veure, què necessitem per viure amb dignitat i llibertat? Doncs necessitem benestar, necessitem poder tenir suficients recursos per alimentar-nos, per alimentar la nostra gent, una vivenda, tenir un entorn saludable, que no hi hagi violència pel carrer, etcètera, etcètera. No? Per tant, en el fons, pràcticament tot té a veure amb la pau. No? I en aquest sentit, efectivament, si hi ha un govern que... Només un govern que tingui discursos xenòfobs, ja és un govern que està temptant a la pau, a l'essència principal, no? Que totes les persones són iguals i totes les persones mereixen respecte. O un govern que doncs, en lloc de lluitar contra la pobresa doncs, afavoreix doncs, els sectors més rics, doncs òbviament està encara afavorint la bretxa que hi ha de desigualtat en el món. No? Per tant, sí, no és clar que hi hagi governs a favor de la pau, però sí que malauradament hi ha governs contraris a la pau, no? O contraris a polítiques favorables a la pau. No? I en aquest sentit s'han de poder revertir, sí com sigui. Esperançat de cara al futur? En el nivell d'això, doncs, d'anar assolint petites passes doncs, que vagin... canviar una mica la situació? Sí, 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 és a dir, que tinguem reptes molt fumuts i que hi hagi la sensació de que moltes coses ens estan caient a sobre, no vol dir que moltes coses que hem guanyat a nivell de la història de la humanitat s'han guanyat a través de canvis socials, canvis culturals, canvis polítics, no? I per tant, si hem estat capaces de fer canvis importants durant tots aquests segles, doncs també està clar que es pot canviar, no? Recordo un Premi Nobel de la Pau, no?, que va dir si hem pogut superar l'esclavitud, com no hem de superar la guerra, no? És a dir, bueno, al final tots són reptes i tots són possibilitats i opcions i es tracta senzillament d'intentar-ho i d'aconseguir-ho, no? Bueno, doncs et deixem que vagis a la xerrada en aquesta ciutat. Gràcies. Que és vicealcaldessa de la ciutat d'Alcaldes per la Pau, que correcte, ja t'havien convidat aquí més d'una vegada, que és un altre d'aquests petits gestos que suposo que
són útils, no? Molt, també. Molt, molt. Jo quan vaig estar a la primera conferència sí. diplomàtica al Tractat d'Armes Nuclears, doncs, que hi hagués una xarxa de ciutats compromeses per la pau i el desenvolupament nuclear, òbviament és un valor molt important. Molt bé, Jordi Armadans, moltes gràcies per haver vingut a BTV i fins la propera. Gràcies.